explica per què ja estem en crisi, però venim que l'any 2000 se'n havien creat 2.500, o sigui, se'n creen menys de la meitat. L'any 2009 se'n creen 1.021, això sí que quadra amb el decreixement econòmic. És a dir, per mi queden clares dues coses. Durant el procés expansiu de l'economia del 2000 al 2008, el número de cooperatives creades va disminuint i durant la crisi del 2008 endavant també disminueix. Per tant, jo parlo de crisi del cooperativisme. Això no vol dir que les cooperatives en si tinguin crisi. Parlo de crisi com a concepte global dintre de la societat. Veiem una mica el País Valencià a Catalunya. Les dades de Catalunya ja les tenia, però he buscat les del País Valencià perquè ja que estava aquí em semblava que el mínim que podia fer era això. Del País Valencià no n'he trobat del 2000 i he hagut d'anar fins a partir del 2004. Però el 2004 es van crear 206 cooperatives i el 2005 un número semblant, 2.002 cooperatives. Però l'any 2009 la creació de noves cooperatives de València va baixar a 107. Això està clar, que ja afecta la crisi. La dada referents a Catalunya són cooperatives creades el 2008, 99, el 2009, 114, el 2010, 115 i el 2011, tancat a novembre, 99. O sigui, el creixement és molt suau. Entre 99 i 115 hi ha una mica de creixement, però molt poquet. Per tant, això que es diu, no, durant la crisi es creen moltes cooperatives. Se'n creen, però estem parlant d'una vintena de diferència. Una cosa gairebé imperceptible. En canvi, si mirem les cooperatives que moren, les cancel·lades, això està tret del registre de cooperatives de Catalunya, l'any 2008 es van cancel·lar 202 cooperatives, o sigui, se'n van cancel·lar el doble de les que es van crear. Aquesta dada és una mica qüestionable perquè possiblement van fer neteja al registre. I perquè de tant en tant diuen, bueno, hi ha cooperatives no actives, les anem a netejar. Però en canvi, l'any següent, que ja s'havia fet una neteja, se'n van crear pràcticament les mateixes que es van morir, 117. I l'any 2010, 80. I l'any 2011, aquí sí que hi ha un repunt perquè en moren menys, 45. Si ho comparem amb xifres sobre les empreses en general a l'estat espanyol, es van crear 267.000 empreses de tota mena i en van morir 343, o sigui, hi havia crisi i en van morir. Però clar, en van morir amb una proporció molt inferior a les que, o sigui, les cooperatives van morir gairebé tantes com es van crear i aquí és un percentatge d'entorn del 20%. És una dada només d'un any i per tant treure conclusions sobre un any em sembla que no seria correcte. No he trobat dades així una mica més globals, però l'he volgut apuntar aquesta dada. Ara veiem al revés, no la crisi del cooperativisme, sinó com afecta el cooperativisme, la crisi al cooperativisme. Bé, les cooperatives com a mínim estan afectades igual que la resta d'empreses. Si un proveïdor et paga, si no vens, passa igual a les cooperatives que a les empreses. Però a la vegada hi ha una crisi pròpia de les cooperatives que en lloc de créixer, decreixen, tant en situació d'expansió com en situació de crisi. Quins són els inconvenients principals, els més freqüents per crear cooperatives? Que són els mals endèmics del cooperativisme. Són la manca de capital, recursos propis i la manca de finançament. Això és un mal endèmic. No poden anar al mercat de capital, no poden anar a buscar títols participatius, però no poden anar a buscar accionistes. O almenys si poden anar és amb una proporció petita. Per tant, això és un mal endèmic del cooperativisme que d'alguna manera ens hauria de fer reflexionar a veure com es pot remuntar aquesta qüestió. Si aquestes dues característiques que són endèmiques de les cooperatives, en moment de crisi n'hi ha una tercera, que és la dificultat d'obtenir finançament. Una cooperativa que ja li és difícil anar amb un banc o una caixa a obtenir finançament, que no la volen entendre o no poden entendre o no
cases que no l'entenen, aquí té el crèdit pràcticament tancat. Ja el té en situacions normals, doncs en situació de crisi encara més. Ara veiem com les cooperatives enfoquen, davant d'una situació de crisi de les cooperatives, com enfoquen, com afronten aquesta situació de crisi. En principi, les cooperatives fan una cosa molt semblant a les empreses, reduir costos, innovar, cercar nous mercats. Això ho fan les empreses, diguem, capitalistes i les empreses cooperatives. Però hi ha un fet diferencial per a les persones. Aquí no tenim estadístiques, però és una cosa que es palpa i es veu, i parlant amb les cooperatives es nota, que és que hi ha una major tendència a reduir retribucions dintre de la cooperativa, a buscar recol·locacions a la cooperativa o en cooperatives amigues o companyes, o dintre de l'economia social, que en canvi les empreses de capital això ràpidament t'acomiaden i s'ha acabat la història. Un matís, però només preneu com a matís perquè és un petit matís, que ara, davant de tant atur que hi ha, les administracions els hi costa molt aprovar expedients de regulació en tancament d'empreses. Llavors, camuflen una mica el tema, doncs fent reduccions temporals, etc. Ho han copiat una mica de les cooperatives, però que l'expedient fàcil de les empreses mercantils i capitalistes és acomiadar i s'ha acabat. I més ara amb les perspectives que tenen de que s'obrirà l'aixeta de l'acomiadament de forma descarada. Hi ha alguna explicació al decreixement de les cooperatives? Per què durant el cicle expansiu no es creen a un ritme important cooperatives i per què durant la crisi també decreix el número? La segona part de la pregunta és fàcil de respondre. La reducció de la creació de cooperatives és deguda a la crisi, això està clar. Però la primera part és per què no creixen. Veiem, primer, quan diem els prescriptors, o sigui, els assessors, els que la gent va a dir vull crear una empresa, li diuen fes una SL, ràpid, una SL, guanya tots els calés, tots el jefe, tu manes, etc. En canvi, crear una cooperativa és més difícil. Més difícil en el sentit d'anar al notari, no, perquè tots han d'anar al notari i firmar. Però en canvi el que és difícil és reunir un número de socis i crear un projecte col·lectiu viable. Això és una dificultat que tenen les cooperatives enfront de les empreses mercantils. Almenys, això es pot resoldre, perquè l'Estat podria, per exemple, la Federació de Cooperatives de Catalunya té Aposta, que és un projecte i ara COP, que són dos projectes d'ajuda de creació de cooperatives. Estic una mica constipat, Jo, bàsicament, m'he fixat en els factors interns de les cooperatives, però aquí n'hi ha un d'extern que és important. Es va prohibir la capitalització de les prestacions d'atur per crear cooperatives. Llavors això va afectar, durant aquesta època del 2000 al 2007-2008, també va afectar la creació de noves cooperatives. No és la causa principal, però és una causa. Això no va succeir ni a la crisi dels anys 70 ni a la crisi dels anys 90, almenys a Catalunya. Als anys 70 es van crear cooperatives procedents del món industrial que eren abandonades, eren el que se'n diuen empreses recuperades a molts llocs, que els amos els deixaven o bé per lluites obreres o bé perquè simplement no eren rendibles, que els treballadors veien que eren rendibles i les recuperaven. Això va ser un número de cooperatives important que van créixer durant la dècada dels 70. En la dècada dels 90 va passar una cosa una mica diferent. No molt important en quantitat, però sí molt important qualitativament. Que era gent que ja veia que no veia una perspectiva dintre del mercat laboral convencional, que no estava d'acord amb anar a treballar en una empresa explotat tot el dia i que volia crear el seu propi model de treball. I aquí sí que es van crear
cooperatives de gent jove, gent formada,